Una vegada, un nen que es deia Abel es va inventar una paraula nova. Antaviana. An-ta-vi-a-na. L'Abel va enamorar-se d'aquella paraula tan seva i de moment se la va guardar com un secret. Antaviana. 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 Què dius? No res, és la lliçó de geografia. De fet, la seva paraula tenia realment una dignitat geogràfica. Antaviana? Sí. Hauria pogut ser el nom d'un continent llunyà, una mica perdut i mal explorat, amb indis i plantes carnívores. Si ell en descobrís un de semblant, enfocant-lo amb els binocles des del pont de la nau, el batejaria sense pensar-s'hi. Ja es veia, dibuixant el mapa, humitejant el llapis amb la punta de la llenga i fent el contorn amb tots els accidents de la costa. El pintaria de color taronja i després, mirant-s'hi molt, traçaria les lletres en forma d'arc, espaiant-les perquè no tapessin cap riu. An-ta-vi-a-na. Aquella bata li agradava. També se'n podria dir Antaviana, però una bata no acostuma a tenir un nom per ella sola, com l'espasa del rei Artur o el cavall del Cid. No badis més, Abel. Avui et posaran un 0. Ai, aquest xicot no farà res de bo. Jo a la teva edat ja dividia per 4 xifres. Vet aquí, que la seva paraula podia servir per a les qualificacions, no pas les dolentes, naturalment, sinó per les notes més altes. Alguna cosa que volgués dir més que notable o més que excel·lent. Avui he tingut Antaviana de gramàtica. I si l'oferís al govern? Es va sentir seriós i transcendent, ple de civisme. El govern sempre deu anar escàs de noms amb tantes coses com té per etiquetar. Desperta't, Abel. Avui se t'ha enganxat el coixí a les orelles. No, mare, no, és que m'hi fixo molt. Coneixent el perímetre he de trobar l'àrea de la circunferència. I si es tractés d'una paraula màgica? Podia haver-li arribat per revelació. Se n'havien donat tants casos. Antaviana, en nom del poder que pots donar-me, et conjuro a fer-me aprendre de memòria tota la geometria, el grau superior i tot. Antaviana, Antaviana... Ai! Què passa, Abel? No, res. Ja deus haver fet un disbarat. No, m'ha caigut una mica de xocolata sobre les tovalles. Sembla una maledicció. Sempre que aboques alguna cosa ha de ser damunt les tovalles netes? És que no pares mai. D'un cap de dia a l'altre. Sembla mentida la poca consideració que em teniu tots plegats. En aquesta casa ningú no m'estima. Antaviana, torna la taca dins de la tassa i que no hagi passat res. Torna la mare a la cuina ben tranquil·la i treu-li del cap això que no l'estimo. Antaviana, presenta't. Antaviana, surt del llum o de l'ampolla. El poder que tinc damunt teu, Antaviana, acut de seguida. Antaviana. Antaviana. Però, Abel, què et passa avui? Apa, esmorza, que ja t'he posat una altra tassa. I no t'entretinguis ara, que faràs tard i el mestre es fa vell. Per què tens el cap tan buit, Quan t'acostumaràs a pensar una mica? Antaviana. Realment havia fet una troballa preciosa. Així que arribés a l'escola, proposaria a l'Ernest, el seu millor amic, de canviar Antaviana
per la seva baldufa nova. La baldufa de l'Ernest, amb punta d'acer i un cordill de fibra vegetal molt resistent, li tenia el cor robat.